El partit davant l'Huracà València havia de servir per eixamplar la distància amb un rival directe a la classificació i mirar cap a la zona del play-off. Però només s'ha pogut salvar un punt. Són 5 partits sense cap derrota i aquesta vegada els Idiáquez tampoc van poder obrir el marcador, com va passar amb l'anterior jornada al camp del València Mestalla. Crespo va jugar tot el partit, però es podria dir que a la primera part la seva presència va passar desapercebuda si no hagués estat per alguna jugada d'aproximació dels valencians. La mateixa situació amb Paco, que no va haver d'intervenir en la jugada més clara dels blaus. Abans d'arribar al descans, Urco Arroyo ho va provar amb un xut creuat que va acabar en córner. Nos ha faltado acertar, creo que bueno, una primera parte en la que por el mérito del rival no hemos estado cómodos. La verdad es que no hemos estado cómodos. Bueno, ellos de alguna manera han impuesto el ritmo que querían. Els blaus van sortir a la segona part amb un únic objectiu, marcar. Van ser protagonistes amb la pilota, es van generar ocasions com aquesta. Servei de córner de Marc Martínez al pal, xut del Vistegui també a la fusta i xut que engalta Julen Colinas però que acaba traient el porter. Una altra vegada al Lleida li faltava gol, els davanters no van estar prou encertats i això va provocar tensió per als espectadors que confiaven en alguna diana. Urco Arroyo no parava d'insistir. Un 1 contra 1 amb el porter va ser l'ocasió més clara per al Lleida, però Paco va saber aturar. Estava clar que la sort no acompanyava el Idiáquez. Aquesta vegada va ser Doncel, que va sortir amb ritme al terreny de joc, però no va aprofitar aquesta gran ocasió. Va contra un equipo que evidentemente está pasando los problemas que está pasando por culpa de otros, pero que en el campo tiene una plantilla hecha para intentar jugar playoffs ascendiendo a segunda división. Amb aquest empat, el Lleida va encadenar la cinquena jornada consecutiva sense derrota i davant d'un dels equips de màxim nivell de segona B. Al proper partit, el Lleida es desplaçarà al camp de l'Eldense, un altre rival directe que també es troba a la zona alta de la classificació.